D'aquí a 8 dies arrenca la 24a Fira Mediterrània de Manresa, que recupera el 100% de presencialitat, això sí, encara amb aforaments limitats i reserva i compra d'entrades. Enguany torna a programar, a més, actes de cultura popular i l'associacionisme sortirà una altra vegada al carrer a un espai de nova creació, batejat com la plaça de la Fira. Una altra novetat serà el nou espai habilitat per a professionals i una acció solidària de recollida d'aliments que es farà coincidir amb els espectacles de Cluenda. Roba Estesa, Tarta Ralena, Tanxugueires, Amorante, la companyia de Teatre de l'Aurora o Cés Gelabert, amb Israel Galván i John Maia, són algunes de les 67 propostes programades que inclouen música, dansa, circ, teatre i propostes familiars i escolars. 43 d'aquests espectacles, a més, s'estrenen a la Fira Mediterrània, que enguany posa el focus en els joves creadors que utilitzen la cultura d'arrel com a motor creatiu. La fira va ser presentada aquest dimarts a Barcelona. Jordi Foses és el director artístic de la Mediterrània. Sigui més habitual que artistes absolutament contemporanis, absolutament, per tant, que centren el seu treball en interpel·lar-nos avui, agafin com a eina, com a material creatiu, l'arrel i la cultura popular, tots aquests materials d'arrel. Per això aquest any la mirada més especial d'aquesta programació se centra en la creació jove d'arrel, com aquests joves miren l'arrel i com l'agafen per a treballar i per crear avui. En la presentació, l'alcalde de Manresa destacava la importància de tornar a mostrar al carrer la cultura popular des d'on es veuen moltes de les propostes artístiques de la Fira d'enguany, un certamen que s'ha convertit, segons Marc Eloi, en un referent nacional i internacional. Jo crec que indubtablement és un referent a nivell nacional i a nivell internacional també, de tots els espectacles que veuen d'aquesta cultura popular que se n'impregnen però que la transformen i donen lloc a tots aquests espectacles tan fantàstics, però que té una forta arrel manresana i que jo crec que hi ha un vincle en l'organització mateixa de la fira, en la participació, es traspua aquest teixit associatiu i cultural de la ciutat que és tan i tan important i que fa que la fira ens la sentim també tan nostra, malgrat ser una fira que de referència internacional, no? En total s'han posat a la venda 16.000 entrades i, segons explicava el director artístic de la fira, alguns espectacles ja s'han exhaurit.